Bona tarda, benvinguts, gràcies per ser aquí. De nou, aquesta és una altra sessió de la secció d'Història de l'Ateneu. Avui està entre nosaltres en Víctor Hurtado, que presentarà la sessió Una visió cartogràfica de la història de Catalunya, el mapa, una eina per llegir la història. En Víctor Hurtado és economista, doctor en història i probablement un dels cartògrafs més prestigiosos del país. És l'autor de l'Atles Manual d'Història de Catalunya. Dic aquest perquè és l'últim, perquè han escrit algunes dotzenes de llibres, o hi ha participat en llibres d'Atles d'Història de Catalunya. Aquest és el primer de 3 volums que ha aparegut ara de moment el primer, després els altres seran a partir del segon semestre i n'hi apareixen d'altres. És un manual, fixeu-vos que de vegades estem acostumats als mapes grans, aquest és un manual molt petit, molt senzill, però que jo us el recomano. Ha dibuixat o cartografiat, diguem-ho així, moltíssimes altres coses. També, per exemple, tota aquesta col·lecció dels atles dels diversos comtals, que és la fotografia de la Catalunya de fa 1.200 anys. És una altra de les... Bé, avui el que farem, en Víctor Hurtado ho explicarà amb més deteniment, però serà, d'una banda, donar unes nocions bàsiques de cartografia, com es fa, etc. I després posarà alguns exemples, una dotzena d'exemples de mapes sobre la història de Catalunya mostrant-ho. És a dir, no serà pròpiament una història de Catalunya en mapes, que és una cosa que la podem plantejar l'any que ve, una història o una part de la història, i també el paper dels mapes en la història i en els historiadors. Abans dèiem que hi ha historiadors que sembla que tinguin com un pudor a utilitzar els mapes, grans historiadors que no utilitzen mapes. Home, evidentment el mapa és una eina molt útil per mostrar la història, no? I la pròpia evolució d'aquests mapes. Bé, jo, sense més preàmbuls, doncs, jo dono la paraula ara a Víctor Hurtado, i ell us explicarà el contingut de la sessió. Molt bé. Bé, en primer lloc, doncs, bona nit. Haig de donar les gràcies al senyor Joan Soler, que ha tingut l'amabilitat de cridar-me per fer aquesta petita sessió d'història dels mapes, en realitat, o del que és avui dia la cartografia històrica. Com ell bé ha dit, no es tracta aquí de fer una història de Catalunya en mapes, perquè primer això és impossible, i segona perquè hem d'aclarir 2 punts que molta gent no els té clar. És a dir, el primer, quan parlo de cartografia històrica no parlo de la història de Catalunya en mapes antics. Avui dia fins i tot no fa gaire ha sortit als mitjans amb un diari, vegeu la història de Catalunya a través dels mapes antics. Em sembla perfecte, és una feina que fa el cartogràfic, té uns mapes del segle XVII, del segle XVIII, del segle XIX, que poden ser molt útils per explicar la història, poden ser molt útils per una campanya militar o per un determinat, però no són el que realment parlarem avui dia. I en segon lloc, la història de Catalunya, el mapa històric, que és el que parlarem avui dia, és una eina no gaire utilitzada, és a dir, realment poc utilitzada, que té tota una sèrie de condicionants i és tota una disciplina acadèmica fins i tot. Avui no us espanteu, no us explicaré exactament què és aquesta disciplina històrica, us donaré uns quants exemples, uns quants detalls de què és un mapa històric, quines són les eines de cartografia que realment serveixen per un mapa històric, i després entrarem en el tema de Catalunya. Jo utilitzaré tota aquesta conversa amb exemples precisament de la història de Catalunya, però després sí, potser com a final o com una introducció a possibles preguntes, sí que m'agradaria, parlaré de què el mapa històric, aquests que s'estan fent avui dia, han veritablement o tenen una incidència en la història de Catalunya.
Què és un mapa històric? Els mapes sabeu exactament el que és un mapa històric podeu imaginar-vos, però en realitat, a part de les definicions que poden existir molt complicades, és aquell que amb les eines o els instruments de la cartografia actual intenten reflectir o explicar el passat. Com? Doncs amb dos aspectes molt simples. El primer, localització. Jo en això, si això funciona, us explicaré la localització. Localització és molt simple, és simplement agafar una sèrie de jaciments, en aquest cas la decadència econòmica de la baixa edat, diguem-ne, de la baixa edat romana, i situes un punt, per exemple, sense anar més lluny, doncs agafes aquest, el 54, que deu ser Bobalà, doncs és un jaciment baix imperial, després reutilitzat pels visigots, i per això serveix un mapa històric, per situar, simplement. Dintre d'aquest situar pot ser més complicat o menys complicat, com per exemple aquest, que és les barricades de la Rambla durant els fets de maig de Barcelona. I aquí és tan simple com agafar cada ratlleta d'aquestes negres, doncs és la situació que hi havia a les principals barricades. Unes eren per dificultar el camí de la Rambla i les altres eren precisament per dificultar l'accés a la Rambla, com aquest aquí, que dificulta aquí al carrer Ferran, perquè no vinguessin, diguem-ne, les forces de la Generalitat per deixar aquí. Llavors hi ha l'Hotel Falcón, hi ha els diaris, hi ha on estava l'Orwell, hi ha el d'això del PUM, etc. Això també no deixa de ser un mapa de situació, que pot ser tan complicat com això o pot ser tan senzill com un mapa de jaciments. Però és que, a més, interessa, els mapes tenen l'altre vessant, que és intentar reconstruir la història, entre cometes, i entre altres situacions, per exemple, intenten reconstruir el que era Barcelona en l'època de Jaume I. Aquí són els principals edificis, aquí està la muralla romana, o el que segurament quedava la muralla romana, això és la Rambla, hi havia una muralla, aquestes eren les antigues drassanes, aquí no hi havia port, sinó que era, diguem-ne, un grau de sorra on arribaven els vaixells. En fi, intentes, amb la cartografia, reconstruir el que podria ser o el que era la Barcelona de mitjans del segle XIII. Amb quines eines? I amb això seré molt ràpid. Quines eines utilitza la cartografia per avui dia explicar el passat? Primer, les paraules. El cos de la lletra ha de ser pel sec. Déu-nos en guard els mapes que utilitzen la lletra romana. Han de fer poques variants, has d'escollir una lletra i prou. Has de posar en cursiu tots els signes, diguem-ne, geogràfics. Si poses un coll d'una muntanya que no sigui en cursiu, malament. I tot això estic dient, no és perquè m'ho inventi jo, i és tot una diguem-ne, és una tradició, uns convenis. Les llengües estrangeres, per exemple, si hi ha una paraula que ve de l'Iber o en llatí, també en cursiva. La base cartogràfica ha de ser la millor actual, però al tanto, la millor actual ha de ser una projecció raonable, ha de ser una projecció que s'entengui, no pot ser una projecció d'aquestes de cartografia, vull dir, de satèl·lit, que amb prou feines moltes vegades s'entenen, és a dir, ha de ser una projecció que et vegis que Itàlia té forma de bota i que la península ibèrica és una península. Has de posar el nord. Hi ha molts mapes avui dia que no tenen el nord, i és un drama això. Moltes vegades els mapes, quan no tenen el nord, hi ha un conveni que s'estableix que el nord és l'angle de la dreta cap amunt, però moltes vegades no, i per tant convé posar la direcció del nord. L'escala, per exemple, l'escala també és absolutament necessària. Per exemple, jo tinc aquí un mapa que veureu perfectament a tot això, la batalla de Sietamo, que és començaments de la guerra, anant cap a Osca,
l'exèrcit republicà es troba amb una petita població en la carretera d'Osca, des de Barbastre a Ostra, i es troba un petit regiment que li barra el pas. Bé, per fer aquest mapa, fixeu-hi, primer una escala, aquí ja no sé què diu, 500 metres. Si no hi ha escala, tu no saps exactament si d'aquí aquí són 10 quilòmetres o són 5. L'escala dona una importància, és molt important. Segona, el nord. El nord, en aquest cas, com no hi ha el nord indicat en cap lloc, és aquest. Està girat cap amunt. Signes. Has de posar tota una sèrie de signes. El canonet, la metralleta, les línies d'un color determinat, les bombes, les línies fortificades. Si no es fan totes aquestes coses, el mapa perd absolutament tot mena de sentit. És un mapa geogràfic, és com si agaféssim el mapa de Sieta actual, la carretera, la nacional que va cap a Osca i bona nit i tapa't. Al posar tots aquests signes ens obliga veritablement a anar cap al moment on t'explica el mapa la història. Els colors. Els colors ha d'haver-hi una gamma de colors, no pots començar a posar colors de tota mena. I hi ha un conveni també de colors, no ens estranyem, és a dir, França és de color blau morat, Anglaterra és de color rosat, Itàlia són verds. Evidentment que pots posar una Itàlia de color el que vulguis, el color groc. Malament, és a dir, des del punt de vista de la cartografia internacional hi ha tots uns convenis. Són científics? No. Venen de molt lluny, en realitat tots venen de la partició que es va fer de les colònies africanes a Berlín a finals del segle XIX, que ja van sortir uns colors i aquells colors, pel que sigui, s'han anat, diguem-ne, adaptant als altres països. Tot el que és religiós catòlic ha d'anar de color morat, tot el que és de l'islam ha d'anar de color verd, i a vegades et trobes amb dificultats, perquè si fas un mapa d'Itàlia amb un tros de Líbia, doncs resulta que Líbia l'has de posar de color verd, perquè és un mapa d'Itàlia també l'has de posar de color verd. Llavors aquí hi ha un tripijoc que s'accepta que hi hagi una certa diferència, però és important els colors si és que el que volem és donar una coherència al discurs històric, si no estem perduts. És a dir, si tu, per exemple, amb un atles al segle XV doncs fas que, no sé, els estats pontificis els fas d'un color i al segle XVII els fas d'un altre color, malament rai. La gent, el consumidor de mapes és una persona absolutament que accepta aquell conveni o accepta aquella norma i l'has d'anar seguint, no el pots trair. Si no és un problema, realment és un problema i fa que aquell producte no funcioni. No us estranyi quan agafeu un atles, el que sigui, veureu que hi ha una continuïtat de colors que moltes vegades, com dèiem abans, entre Líbia i Itàlia, doncs que a vegades has de fer una mica de trampa, però normalment s'ha de seguir en aquests colors. Quina és la relació, perdona? No, potser ja ho explicaràs, no? Però quins colors hi hauria a Espanya? Llavors, aquí sí, no, tinc aquí molts mapes d'això. Per exemple, aquí hi ha una història, per exemple, això és Ramon Berenguer IV i la política peninsular. Aquí tenim, normalment, en aquest context internacional, a Espanya se li dona un color marró. Se li dona un color marró, entre altres coses, perquè està molt allunyat de Turquia, que també té un color marró. I a vegades quan has de fer la batalla de Lepant doncs tens uns problemes bastant forts. Però en fi, l'Espanya medieval s'accepta que Castella i Lleó, pel color de la bandera castellana, es posen el color morat. Tornem al problema d'abans, és a dir, si fem una cosa castellana relacionada amb l'església, ja tornem a tenir el problema. Llavors posem un color més morat, més lila, més... En fi, és complicada, és un tema complicat. Catalunya normalment, almenys a mi m'agrada, és marró o botà o color botà, perquè té moltes graduacions, és a dir, té l'ocre, té el color botà, té el color taronja, té el color... En fi, pots fins i tot arribar amb un groc.
Les taifes, com dèiem, són verdes, com podeu veure, són verdes, i Portugal, que també ha de ser verd, universalment parlant, en aquest cas, per no confondre's precisament amb les taifes musulmanes, doncs l'hem posat d'un color gris. Això és el que normalment es fa. Els comtats catalans, per el que us deia dels colors marrons, Barcelona és un color marró, Besalú és un color una mica... Has de jugar que realment un altre color fort de marró seria, per exemple, els Pallars, doncs l'has de jugar i entre mitges de posar un color clar. En fi, hi ha tota una part de disseny que no és fàcil, que has d'anar pensant què faràs després, què faràs abans, és a dir, els professors moltes vegades, que jo he parlat moltes vegades en aquesta conferència en instituts, que prenguin, vull dir, al tanto, que no és tan fàcil, no pots començar a posar els colors o els deixots que vulguis. Dit això, i no podríem estar parlant hores i hores sobre colors i sobre signes i sobre línies i sobre noms i sobre això, entrem amb el tema ja més històric, que és la relació amb la història en general, no la història de Catalunya. El mapa, en primer lloc, com dèiem abans, ha de ser descriptiu. La gràcia de la cartografia és que permet, amb una pantalla o amb un llibre o amb una fulla de paper, veure coses que siguin absolutament impossibles amb l'ull humà. I, per tant, en un moment determinat et pots trobar mirant, ara buscarem un que tingui una mica de... Perdoneu, però... Sí, aquest. Els catalans a l'imperi de Carles VI, és a dir, després de l'ensorronada del 1714, doncs els austracistes emigren, marxen perquè els hi va la pell i se'n van cap a l'imperi austríac. Dibuixes l'imperi austríac, fas les línies de migració principals, aquí pots posar la famosa Barcelona, la Barcelona aquí dels Balcans, van directament aquí a Viena, molts d'ells per una qüestió de Mediterrani se queden aquí a Nàpols, pràcticament ni un se'n van a Flandes, això de Flandes no, està molt a prop d'Anglaterra i del nord, és a dir, es queden o bé aquí a la cort de Viena o bé directament a Nàpols, a Sicília, per una qüestió, diguem-ne, de proximitat geogràfica, de proximitat de tipus de manera de ser. Això és un mapa descriptiu. Aquí descriveixes exactament què passa, res més, pot ser tan complicat o menys, però és un problema descriptiu, és a dir, el mapa guarda amb la història, el primer punt és un problema de descripció. El segon és un problema de comprovació, i aquí entrem amb els mapes estadístics. Això és un mapa dels refugiats bascos a Catalunya de l'any 38, quan el front del nord s'ha anat en orris, tots els bascos venen a Catalunya i aquí la Generalitat els distribueix per tota una sèrie de pobles al voltant de Catalunya. Aquest mapa de rodonetes els heu vist milions de vegades estadísticament parlant. L'únic avantatge, en aquest cas, utilitzem l'eina del mapa estadístic per explicar la proporció i la distribució dels refugiats bascos en l'any 38. Com podríem agafar, no sé, mils altres casos, per exemple, sense anar més lluny. Aquí també tenim la distribució de les forces militars per capitanies de 1850, és una relació d'una taula de números, on es veu perfectament en totes les circumscripcions militars quina era la quantitat de soldats que hi havia o de tropes en percentatge per la població, i es veu claríssimament coses que Catalunya els hi feia una por terrible, perquè la diferència entre Catalunya i Galícia en quant a efectius militars al 1850 està claríssim que aquí era un país ocupat, hi havia una quantitat de casernes i una quantitat de soldats. És més fosc, no? Sí, és molt més fosc. Molt més fosc. És molt més fosc i llavors es veu claríssim. Ara, això no deixa de ser una comprovació d'una taula.
clar que si llegeixes a la taula ja veus que Catalunya té un percentatge més alt. No, fem-lo en general, posem l'Espanya, llavors encara és més colpidor, encara insisteix més en el tema. Sí, i a més es veu doncs, també una mica... Sí, València, d'això és terrible. Aragó, que és terrible. Ara jo no l'he trobat, però també el podria portar, és Barcelona. La Barcelona dels anys també, 1840, 1800, això a l'època de l'Espartero, és una ciutat ocupada. Hi ha una quantitat de casernes i de quarters, vull dir, és brutal, és a dir, els hi feia molta por això a Barcelona. I per tant, però la gràcia del mapa és aquest, tu pots estar llegint, ja et dones compte quan llegeixes la història textual. Amb el mapa vas de seguida al tema. Sí. Sí, em sembla que sí, que és una mica més gran. Sí, una mica més. Una mica més, no... Has d'anar... Sí, haig d'anar fent això, sí. I ara, per exemple, un altre tema també d'una barreja d'una cosa amb l'altra, ara us l'ensenyaré, a veure on el tinc. Sí, aquest, per exemple. Art i cultura dels primers cristians. Sí. Aquests mapes són bastant... Art i cultura dels primers cristians. Tornem al mateix de sempre. Aquí hi ha una barreja entre la localització de les basíliques, dels baptisteris, de les necròpolis, etc. I, el que és molt important, el nombre de sarcòfags esculpits que s'han trobat. Què passa? Doncs és un mapa de comprovació. Tothom sap que Tarraco, és normal que surtin més que no pas a Barcelona, o que no pas fins i tot Girona, o que no pas fins i tot Empúries, i sorprèn fins i tot que a la zona d'Elna i a la zona d'això no n'hi hagi. El mapa, en aquest cas, amb la història, és simplement comprovació. I ara ve la part més interessant de tot, és quan el mapa construeix la història. Llavors aquí us donaré dos exemples bastant divertits. El mapa, a mesura que vas fent mapes, vas entrant, per exemple, en aquest cas, això és un dels mapes de l'avenç franquista al gener del 39. Normalment, tots els mapes, diguem-ne, de l'anomenada Batalla de Catalunya, són uns mapes fets per caps d'estat major seguint les ordres dels exèrcits que van dient avui hem arribat a agafar aquesta població, avui hem agafat aquesta altra població. Durant el temps que jo vaig estar-me fent l'Atles de la Guerra Civil, que és un llibre gruixut de color verd, no sé si el coneixeu, que són 400 i pico de mapes que vaig fer per la Guerra Civil a Catalunya, estant a Àvila, em vaig trobar amb dos exemplars magnífics de mapes històrics. Un era un soldat, em sembla que era un tinent de Navarra, que venia amb el cos exèrcit d'Aragó, amb el cos exèrcit de Navarra, no me'n recordo, que m'imagino, i he intentat seguir qui era, no he pogut trobar-ho, que a les nits o en els moments en què s'havia acabat la batalla, agafava mapes d'estat major, mapes oficials, i amb llapis de colors dibuixava tot el que la seva divisió, el que sentia de la seva divisió havia agafat. És a dir, el dia tal de gener a les 8 hores estem aquí, i l'endemà ja estem aquí, i ho dibuixa amb llapis de colors. La qual cosa ja no tenia res a veure amb els mapes d'estat major. Ja hi havia diferències. I el que em va ser per mi realment la pedra filosofal és que em vaig trobar uns altres mapes en l'arxiu dibuixats per un italià de la Vittorio, i també amb llapis de colors feia exactament el mateix que sense conèixer que aquest tinent de Navarra, i dibuixava també
la zona sud, la zona d'on passava els voluntaris italians. Juntant els dos, jo he pogut fer tot el mapa de la batalla de Catalunya absolutament tampoc, però molt diferent dels mapes d'estat major oficials de l'exèrcit franquista, que són aquests. A partir d'aquí ja fins i tot els llibres de l'exèrcit ja m'han copiat, per dir-ho d'alguna manera, entre altres coses perquè tenen la lògica viva, i això, senyors, és cartografia històrica bàsica, elemental. És els senyors que estan agafant un mapa, agafen uns llapisos de colors i comencen a dibuixar. És la base de la cartografia històrica. Aquest mapa està fet en base a aquestes històries. Aquestes informacions. I tinc tota la història de Catalunya, tota la batalla així fins que arriben al Pertús. Tot, des del començament de la batalla d'això. És molt divertit. Francament, a mi em va donar molta satisfacció personal. L'altre tema, i és aquest el que parlàvem de construir la història, és... Jo fa molts anys, fa 20 anys, no sé si ho coneixeu, i amb el Jordi Bolòs, avui dia és professor catedràtic a Lleida, però fa 20 anys érem companys de classe, acabàvem la carrera d'història i tal, i vam decidir fer una bogeria, ara jo penso que és una bogeria, que és buidar tota la documentació existent d'abans de l'any 1000 i passar-la a cartografia moderna. Vam començar molt valents, vam fer el primer comtat, vam fer el comtat d'unes fulles que era el comtat de Besalú, després ja ens vam refredar, però vam continuar, i hem continuat, i hem arribat, ara només falta el comtat de Barcelona, hem arribat a tenir la primera foto de Catalunya. No ens enganyem, és la primera foto de Catalunya. Els primers documents escrits del territori català, posat en cartografia actual, dona això. Això permet els noms de lloc que coneixem, per exemple, aquesta vila, aquests noms de lloc, Saltó és Saltó avui dia, això és Bruguera existeix, he agafat aquest tros d'aquí de Sant Joan de les Abadeses. Aquí hi ha Sant Joan de les Abadeses, això és Santi, ja no recordo, que no llegeixo això. Què diu aquí? Santi Matei. Sant Mateu, això és exactament Santa Maria de Ripoll, Santa Maria i Sant Pere de Ripoll, en fi, és exactament l'ha trasllat de tot amb els seus signes corresponents, el que és un monestir, el que és una església, el que és una font, el que és un camí, el que és un pont, el que és un molí, absolutament tot. I aquells llocs que no estan avui dia, que s'han salvat, que s'han perdut, els posem aquí baix. Perquè sabem, són aquests números, sabem que en el 61, són coses que passen. Sabem que hi ha tots aquests topònims, però tot i que hem anat a fer treball de camp, no els hem localitzat i els posem aquí. Doncs això, aquest mapa, aquests llibres, tenim 70 universitats americanes que el demanen, hem entrat a l'Institut de la secció d'Història, els filòlegs, absolutament tothom estan encantats. Per què? Perquè no inventem res, és simplement fem un inventari. És a dir, aquestes zones d'aquí, segur que existien topònims, que existien coses, espera. Segur, però com no les tenim, no les posem. Sabem que en el segle XI i en el segle XII això hi havia la casa tal, perquè moltes vegades consultem documentació posterior, però no ho posem. Tant és així que el mapa conseqüent d'aquest, l'immediatament posterior, que és aquest, la mateixa zona, posem els posseïdors, posem el color, això és Sant Joan de les Abadeses, això era domini de Sant Joan, el blau és domini de Ripoll, això són terres, això són vinyes, això són alous, això són les fronteres del document, això segurament era d'algú, aquesta zona de Pardines. Com no tenim el document, ho deixem en blanc. Doncs
A través d'això, senyors, el mapa ajuda a construir la història de Catalunya. Avui dia no és perquè ho fem nosaltres, impossible fer una història dels carolingis sense consultar aquests mapes. Per tant, el que dèiem abans, la cartografia ajuda a fer la història. Tenim perills. Hi ha dos temes que són delicats, no ho pot fer tot el mapa. El primer lloc és, hem d'evitar sempre posar masses coses en el mapa. I aquí jo mateix em tiro pedres a sobre. Això és el 6 d'octubre. És un mapa que vaig fer amb un llibre que es diu l'Atles del Nacionalisme, que el vaig fer precisament amb en Jordi Casases, el director, l'il·lustre director d'aquest centre. I massa informació. Vàrem voler posar les hores, veus? Aquí, espera, sí, aquí baix, les hores de la intervenció de la Guàrdia Civil, d'això, dels militars, de la fugida del pisonyer cap a això, els vaixells de l'Uruguai, no sé què. Hi ha massa informació. Això hauria d'haver estat 2 mapes. Segon problema, quan veig obligat a fer un mapa que agafa un període molt gran de temps. Per exemple, en el cas molt concret, que també amb això em tiro pedres a sobre, però són mapes d'aquells que... Aquest, per exemple, això són els Miquelets. Els Miquelets és una institució paramilitar catalana que va des de la Guerra dels Segadors fins a la Guerra del Francès. Per qüestions editorials m'obligaven a fer un mapa dels Miquelets total. Doncs l'única cosa que vaig poder fer és dir, bueno senyors, d'un color poso els que són del segle XVII, d'un altre color els que són de finals del XVII i els que són del començament de finals del XVIII i començaments del XIX. I poca cosa més. Surto del problema, però és un problema. El mapa és un problema. O sigui, al tanto amb això dels mapes no es pot fer tot. I sobretot no es pot fer tot quan toquem temes de dret, temes de qüestions de justícia, qüestions jurídiques. És molt difícil fer un mapa de la nova planta. És molt difícil fer un mapa del feudalisme. És molt difícil fer un mapa de les bases de Manresa. Què fas? Doncs te'n surts per la tangent, és a dir, la nova planta fas el mapa de corregiments, perquè es van fer els mapes de corregiments, però ja no és la nova planta. I el mapa de les bases de Manresa fas jo que sé, això de la Unió Catalanista amb tots els congressos de la Unió Catalanista per tot arreu ja no són les bases de Manresa. Llavors amb això has d'anar també molt al tanto. Ho podeu fer tot, dic, no és veritat, no podem fer-ho tot. I llavors aquí ja entrem amb el tema de Catalunya. I aquí sí que, si em permeteu, posaré molt pocs mapes, però aquí sí que crec jo que després de tants anys de fer mapes m'atreveixo, amb tota la modèstia, a fer els següents raonaments. En primer lloc, quan fas un mapa, poses molt en entredit o apretes molt els historiadors textuals. Perquè quan escrius història lineal, si és històries que l'escrius, és molt fàcil dir acabar amb un punt determinat, punt i a part, i passes amb una altra història. Per exemple, en el tema del Rosselló, la major part dels historiadors que conec, actuals, ja no cal anar molt lluny, quan parlen de la història antiga, de la prehistòria de la història antiga, es veuen perfectament capaços d'incloure el Rosselló, que em sembla molt bé, però, al tanto, quan arribem els mateixos historiadors al Tractat dels Pirineus del 1659, plim, treuen el Rosselló, consideren que s'ha perdut el Rosselló, cosa que és veritat, i llavors fan una història de Catalunya sense el Rosselló. Si traiem la història del Rosselló de la història de Catalunya al segle XVII,
per què posem el Rosselló quan sabem tots perfectament, i ells també ho saben, que el Rosselló formava part de les Gàlies, de la Gàlia romana, i que no formava part de la Hispània tarraconense. Llavors, l'historiador sí que ho pot fer, el textual. Quan tu fas el mapa, comences a fer el mapa de Catalunya amb el Rosselló i dius, on dir, i ara què? A l'arribar al segle XVII prescindeixo. I aquest és un exemple, però, per exemple, les Germanies de València, quan tots sabem en tots els llibres d'història de Catalunya, Jaume el Conqueridor fa la conquesta de València. A tot arreu surt el mapa de València. Però llavors, per exemple, quan entrem en el segle XVI amb les Germanies de València, tot i que hi ha una part de Catalunya, sobretot al sud de Catalunya, a les zones de l'Ebre, que també fan de Germanies, què faig jo quan faig el mapa? Haig de fer tota la Germania de València o haig de fer només la part catalana de Germania de València i el Sénia m'aturo? I ho deixo en blanc. El que escriu sí que ho pot fer. El que fa el dibuix és molt difícil parar-te i deixar la cosa en el Sénia. Els hi he dit a molts companys, que per edat molts historiadors ja som companys, al tanto amb això. Per exemple, les fronteres, sense anar més lluny, les fronteres medievals, i aquí potser és perquè soc medievalista, que es veu ataco molt, però això és la Catalunya territorial de Jaume I el Conqueridor. És a dir, ja dona la part, diguem-ne, del Rosselló, dels comtats de Rosselló i Cerdanya, per al seu fill Jaume, intenta recuperar unes coses que per d'això de Pau i Treva havien donat de la zona de l'Ebre i de la zona de la Llitera a l'Aragó, però només tinc perfectament delimitada la frontera del Tractat de Corbella amb França, la frontera del Sénia amb València, amb el Regne de València, i la Segna d'Aragó amb les Corts de Saragossa. Però i tota la part del Pallars i de la Ribagorça? No hi ha res, no se sap. Què faig jo si faig un mapa de Jaume I el Conqueridor? El que fa, el que ho escriu, no ho comenta i bona nit. Però si jo haig de fer un mapa de Jaume I el Conqueridor, què faig amb aquesta zona? Doncs veig obligat a fer aquest ratllat, com dient, això fins a Jaume II que s'arregla, que ja arriba un moment que s'arregla, però són els problemes que té a l'hora de dibuixar, d'escriure. Em trobo moltes vegades amb aquest problema. Un altre tema amb història de Catalunya és, per exemple, quan fas projecció a altres disciplines. Per exemple, tothom sap, vaig molt més enllà, les ràtzies emerites de l'Almansor i del seu fill, finals del segle X. Amplia. Tots, a l'hora d'escriure, diuen, sí, surten de Balaguer, van a Manresa i passen per Calaf. Diu, molt bé. Ho poses en un mapa i dius, com és possible que de Balaguer no agafin el riuet, el Sió, i se'n vagin directament cap a Calaf? I per què fan tota aquesta volta? Doncs aquí entrem en altres disciplines, entrem en el tema dels exèrcits i en el tema geogràfic, perquè en el segle X necessiten l'aigua. I per aquí, aquest riu Sió moltes vegades està més sec que una altra cosa, en canvi el Llobregós té aigua tot l'any o pràcticament tot l'any. I per tant, tots fan aquesta volta i passen pel Llobregós fins a arribar a Calaf. Això no ho diu, això és perquè fas el mapa, perquè dius, com és possible pujant avui dia per la Segarra, vas pujant tranquil·lament i arriba, t'estalvies tranquil·lament a peu, t'estalvies a cavall i d'això t'estalvies un parell de dies. Doncs no, fan tota aquesta volta precisament per l'aigua, pel bestiar i pels soldats. I això ho veus fent el mapa. És més, i aquí molt ràpidament, aquí està Calaf. Doncs bé, Calaf, he arribat a la conclusió de que és la clau de volta del domini militar de Catalunya. Antic, sense avions i sense... L'altiplà de Calaf hi ha
2 batalles importants al segle IX, totes les incursions emirites, una zona terriblement disputada entre el comtat d'Urgell i el comtat de Barcelona, les guerres de Jaume II durant la Guerra Civil Catalana, amb les famoses batalles aquí de Prats del Rei, que està a 10 quilòmetres de Calaf, tota la part, diguem-ne, durant la Guerra dels Segadors per agafar Calaf, entrem a la Guerra de Successió, tornem a lo mateix de sempre, fins que no agafen Calaf no arriben a Cardona, entrem a la Guerra del Francès i també hi ha tota la batalla, no entren a Manresa precisament fins que no agafen d'això de Calaf, i fins a la Guerra Civil hi ha tot un informe del capitán Rojo dient feu el favor de fortificar, li diu a la Generalitat, li diu al company, diu feu el favor de fortificar Calaf perquè si venen maldades vindran per Calaf. Després no van venir perquè com estava fortificat van venir pel sud, aquest italià meu, aquest italià i aquest francès van dibuixar i van anar per una altra zona, però precisament van evitar Calaf. Doncs això es veu fent mapes. No hi ha manera de fer-ho d'una altra manera. I finalment, quan fas els mapes també et dones compte dels grans moviments, que aquests sí són prou coneguts, però aquí incideixes sobretot, i és el tema, per exemple, aquí, aquest és el tema de... Exacte. Temes com el següent. La Unió amb Aragó, tothom s'ha dit que la Peronella i la reina i el rei i el Ramon Berenguer IV i tot el que vulguis, però sempre tenim la idea, o generalment tens la idea, que el regne d'Aragó era important. Quan fas el mapa et dones compte que el regne d'Aragó és això groc. En canvi, Barcelona és això fort, però tenia tot aquest vassallatge i fins i tot l'herència provençal, és a dir, tot el color blau i morat és Barcelona. Amb la qual cosa dius, home, la desproporció és evident. I si fins que no fas el mapa no veus aquesta desproporció. I mils altres, és a dir, aquí podríem parlar tota la nit. És a dir, per exemple, hi ha un altre, i acabaré molt ràpidament, que és el tema que també fent mapes et dones compte, és a dir, el corrent o la corrent de civilització i de cultura i de tot que ve del sud, de la península, és infinitament més important que la que ve de l'est. És a dir, tots tenim l'idea que les aportacions, digue-li civilització, digue-li invasions, digue-li guerres, digue-li el que vulguis, que venen del centre de la península ibèrica, venen a través de Saragossa, Lleida, Calaf, si vols. Sí, és evident, però aquí hi ha un problema, també passa una mica el tema de la sageta, és a dir, per venir de Saragossa a Lleida, fins al segle XVII, passes per tots els Monegros. En canvi, si vens al sud, seguint la costa, és el camí tradicional de venir de tot arreu. I per tant et trobes que des de les pintures rupestres del Neolític, que van d'Andalusia fins a Catalunya, fins avui dia, o no tant avui dia, els sindicats de la CNT, el lligam, o la immigració andalusa dels anys 60, el lligam entre Andalusia i Catalunya és molt més important que el lligam, per exemple, de la Rioja o del centre del Castella i Lleó. I això ho veus quan fas tots els mapes, comences a veure la gran importància que té el corredor mediterrani. Entre altres coses, el corredor mediterrani. En fi, podríem estar parlant hores i hores de la importància de la cartografia. I l'última, per exemple, jo l'altre dia estava fent un mapa amb divisió comarcal actual dels afiliats, dels subscriptors d'una sèrie de revistes carlines del segle XIX, la Veu de Manresa i la no sé què,
i dius, i és clavat a les victòries de Convergència i Unió dels anys 80. És a dir, dius, llavors, fas aquestes jugades, en fi, no sé, podríem estar parlant durant tota la nit. Res més, senyors, espero que us hagi agradat. Molt bé, Víctor, molt interessant. A mi m'ha quedat clar que la cartografia històrica serveix almenys per dues coses. N'has dit moltes, però jo he retingut per descriure i per explicar, que és diferent, no? És a dir, i realment jo crec que a partir d'ara, és a dir, qualsevol llibre d'història ha d'anar acompanyat d'una cartografia històrica, un mapa històric. És a dir, això, i crec que és molt important la feina que has fet al llarg d'aquests anys i em sembla que la que queda per fer. En tot cas, clar, les paraules traeixen, perquè quan diem Aragó, és veritat, aquest últim exemple, jo crec que ha quedat molt clar, estem imaginant l'Aragó actual, dius, és molt més gran, tal, Catalunya és més petita, clar, aleshores només aquest mapa mental, perquè hi ha diferents maneres de pensar, però sembla que el pensament no és només lingüístic, sinó que hi ha un pensament visual, sí. És a dir, pensem visualment les persones. El fet sol de pensar, ja, i per tant el que feu els cartògrafs històrics és això, és ensenyar-nos a pensar d'una manera encara més, no només sense paraules, amb un altre llenguatge, no? Si vols. Vull dir, jo crec que en aquest sentit, per mi, coses que intueixes, tu les has mostrat o demostrat d'una manera molt clara, i t'agraeixo la teva aportació. Una altra cosa seria, que ja hem dit que no ho faríem, però que més endavant, el que sí podem fer, si no una història de Catalunya, almenys una part de la història de Catalunya, no sé, el segment històric que fixem, sí que es podria fer a través de mapes. De mapes antics. De mapes antics. No, estic pensant, mapes antics seria la visió que tenien els contemporanis. Això seria una altra visió. No, estava referint senzillament a mostrar, si no descriure, almenys a mostrar parts de la història de Catalunya a través de mapes. Bueno, tu en tens molts de mapes, vull dir, o sigui, més de 1.000 poden ser? Sí, ben bé. Més de 1.000 mapes, en Víctor Hurtado ha arribat a dissenyar, doncs d'aquests 1.000 mapes, no sé si 15, 20, 30, els poguéssim seleccionar i dir, mira, això podria ser una altra manera, especialment dels temes més conflictius o més equivocats o més erronis, potser il·lustrar com... Bé, són idees que ara llanço i deixo. Aquí hi ha una paraula demanada, a veure, no sé si tenim un micròfon, perquè si no s'enregistrarà. Endavant. Avui no ens l'han portat perquè... Sí, demana'l, si pots, i si no, si es vol atensar aquí un moment, ho dic perquè, si no, normalment tenim un micròfon de mà. Volia fer una pregunta de curiositat, volia saber quina tècnica s'utilitza per fer mapes. Quina tècnica s'utilitza per fer mapes? Desconec, si ho fa amb tinta xina o amb ordinador... No, és bastant senzill. A veure, normalment hi ha hagut un canvi tecnològic important. Jo sóc encara de la generació que els mapes els fèiem, i els continuo fent, amb una fulla vegetal, és a dir, posar una base cartogràfica actual, moderna, impresa, posar un full vegetal, celo, 2 creus de tall per situar que no s'embellugui, i llavors amb punta fina, amb rotring o amb punta fina, dibuixo el mapa. I abans, amb aquell mapa dibuixat, me n'anava a l'editorial Bruguera, l'editorial Vicenç Vives, que feien mapes, els hi donava, jo posava aquí blau, cel, no sé què, i els hi escrivia la llista de les paraules. Avui dia no, avui dia això ja no t'ho accepten. Llavors jo el que faig, en lloc de posar blau o posar d'això, jo utilitzo llenguatge informàtic i poso
la composició de colors, poso el tipus de línia 0,1, tal, i ho faig amb un llenguatge d'Illustrator. Llavors, jo no faig el mapa, jo tinc tota una sèrie de cartògrafs, de dissenyadors, que agafen aquell vegetal, els hi porto, i ells, encara que no tinguin ni idea del que és la Corona d'Aragó, com està tot escrit amb un llenguatge d'això, fan el mapa. Escric amb un Word, els hi escric tota la toponímia perquè no se m'equivoquin. És a dir, no diré analfabets, però moltes vegades jo els hi faig en català amb gent que no en sap, a vegades els faig a Madrid o coses d'aquestes. Llavors és cortar i pegar, van al Word, agafen el número 15 i el número 15 diu Tortosa, agafen això i com en el vegetal jo poso el número 15, plum, posen Tortosa. Llavors m'ho ensenyen, ens ho mirem i anem a corregir, jo em poso al costat d'ells i els hi vaig dient. O sigui, sé la informàtica, el que passa és que no la utilitzo jo. Prefereixo fer-ho a l'antiga, que és l'única, perquè a l'antiga em permet la pantalla, avui dia té un problema, és una distorsió mental. Tu estàs molt convençut que aquell mapa funcionarà perquè té una il·luminació i perquè, en canvi, en paper, si ho has de fer en paper, estàs perdut. El millor és fer-ho primer en vegetal i després passar-ho en pantalla. Aquesta és la tècnica. I el d'això és l'Illustrator, l'últim Illustrator. És el més... Es poden fer amb altres, però és el que més dona joc. Ai, clar, això no hi hem pensat, disculpa, que no sabia que era aquí. Gràcies, Jordi. Bé, a veure, si hi ha alguna altra pregunta allà, ja si pots pensar-te o... Sí, no, era sobre les convencions aquestes que dèieu, de diferents colors de països, de la lletra cursiva i tot plegat. Era si hi ha algun llibre o alguna font que la reculli. No, a veure, no és que hi hagi un llibre, o sigui, això, ja et dic, repeteixo, això és una cosa que té els orígens en una conferència a Berlín als anys 1880 i no sé què, que van sortir uns colors determinats, que fins i tot sembla ser, i ara et dic una petita anècdota, que la reina Victòria anglesa no li va agradar gens que li posessin el color rosat. Ja va venir d'aquí, però bueno, és igual, tot l'imperi britànic és el color rosat i s'ha acabat. No, jo el que et diria és agafo un atles anglès o agafo un atles d'Europa, al tanto, els russos tenen una cartografia boníssima, els russos, però pel fet de diferenciar-se, suposo que en la Guerra Freda, van començar a tocar i manipular una mica els colors. Oblida't de la cartografia dels països de l'est. Qualsevol llibre de França, Anglaterra, d'això, te fas una petita xuleta i comences, poses França, blau, Anglaterra, pam, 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 i veuràs que et sortirà la dotzena de colors. No hi ha res escrit, no, et sortiran, sí, sí. Sí, li volia preguntar, per curiositat, si vostè creu que l'Atles Històric Mundial de Kinder i Hilgeman, de l'any 69, principis dels anys, si encara es podria considerar que està vigent. Sí, a veure, amb això ens hem trobat amb molts problemes. La cartografia històrica no és com la cartografia de carreteres, o la que va variant cada any o cada 2 anys. Té una certa vigència, per dir-ho d'alguna manera, però és tributària de totes les innovacions, és a dir, surt una tesi doctoral o surt un nou estudi, una cosa d'aquestes, i et canvia forçosament els continguts. Què passa? Jo faig una broma perquè, per exemple, no sé, a la Guerra dels Segadors, que n'he fet de tots colors, els dic, agafeu la Guerra dels Segadors del 2002, del 2008, del 2000, com si fos un programa informàtic. És a dir, cada 10-15 anys varia molt la cartografia històrica. Té una certa vigència, però va variant, és evident. Això no vol dir que hi ha mapes que estan fixats, és a dir, els viatges de Colom
difícilment ningú els canviarà, és a dir, els viatges de Colom són els viatges de Colom, els últims que han sortit i te'ls trobes des del National Geographic fins a un llibre de primària de la República de Venezuela, és a dir, són aquests. Ara, altres coses, altres temes són més delicats, sí, són bastant més complicats. Bé, he arribat un pèl tard i no he sentit els prolegòmens, no? Però jo em plantejo la cartografia com sistematitzar, agafar una sèrie de dades que hi ha a llibres, manuals, d'una manera per que visualment fer-ho molt més assequible, per dir d'alguna manera. És una comparació que no és molt vàlida, però hi ha un llibre i després una pel·lícula, no? I el llibre és més feixuc, requereix més temps, més de llonces, més tal. I la pel·lícula, que n'hi ha és més divertit, que no, però ho veus més clar, no? Vull dir, però la feinada, suposo que per vostra, és saber les fonts, sistematitzar-les, vincular-les, lligar-les i vull dir, no? Home, a veure, hi ha un principi molt conegut, però que a mi m'agrada molt i sempre el repeteixo, és que un mapa té tres condicions. Qualsevol mapa, un mapa d'aquests com un mapa de les masies rurals, és igual. Un mapa ha de ser veraç, és a dir, ha de dir la veritat, i per tant has de buscar les fonts, no pots dir mentides. Ha de ser entenidor, és a dir, l'has d'entendre. Tots estem cansats de veure mapes en revistes que tenen una quantitat d'informació que pràcticament són d'això. I la tercera han de ser bonics, o com a mínim han de tenir la inquietud o com a mínim l'esforç de fer-los agradables a la vista. En quant al primer tema de que si són veraços o no, la informació que tens és molt important, és bàsica, és a dir, si tu ja d'entrada surts amb una informació dolenta, malament. Però encara hi ha una trampa més, i perdoneu que us expliqui de trampes perquè n'hi ha bastantes. Moltes vegades la quantitat d'informació, el que deies, que és feixuc perquè és molt tema, quan fas un mapa d'un tema determinat, el cartògraf, jo en aquest cas, discrimino. I això és perillós. Discrimino en funció del que jo vull dir. Per exemple, ara us posaré un exemple molt clar. Això també ho fa l'historiador, Sí, selecciones, no? selecciona, però és que el que fa dels mapes encara selecciona més. Us he ensenyat fa una estona un mapa que és aquest. Sí, aquest és un mapa que hi veureu claríssimament. Quin és el meu objectiu? El meu objectiu és posar Ramon Berenguer IV i la política peninsular. És a dir, jo parteixo de la política de Ramon Berenguer IV, un comte de Barcelona, de l'extrem nord-oriental de la península, i que actua peninsularment perquè va aquí a fer un setge d'Almeria, parteix la península entre Castella i Aragó, més o menys per la línia que és aquesta línia vermella que se suposa que és d'influències, etc. I poso tota la informació sobre Ramon Berenguer IV. En canvi, el regne de Castella i el regne de Portugal passen la tira de coses, també. Hi ha moltes batalles, hi ha molts moviments, és més, fins i tot el regne d'aquí, quan baixen aquí a Almeria, posen Almeria, aquí a la dreta, aquí, això, aquí, jo poso les línies catalanes, però no he pogut posar les línies d'Alfons VII, rei de Castella, que baixa de Toledo per ajudar, perquè hi ha un pacte. Però res més, i ho poso perquè ajuda el rei de Castella, el rei de Catalunya. La resta, jo no la poso. I això, clar, perquè llavors no seria Ramon Berenguer IV la política peninsular, seria la política peninsular dels anys tal, als anys, i aquí poso tot, i poti, que passi el que Déu vulgui. I això s'ha d'anar molt al tanto, perquè discrimines. Però tu fas el text i el context. I jo agafo les bases i faig el mapa que m'interessa que es vegi. I soc conscient que la resta, ho dic, ho insinuo, poso les ciutats per fer bonic i perquè no quedi com un desert, faig les fronteres de Portugal, només faltaria,
poso el regne de Navarra perquè incideix Ramon Berenguer IV, si no, tururut, però res més. En l'imperi almohade hi ha la quantitat de batalles i la quantitat de setges i d'això i de particularismes els uns i els altres. O sigui que té tota una història, això de la... I la font que has anat a buscar igual és una font que ho explica tot. És una font que ho explica tot, és una història d'Espanya que ho explica tot. I en canvi tu només has seleccionat jo només agafo clic. Bé, però és que el que m'interessa. Has fet el context, jo crec que això no és trair, és al revés. No és trair, però has d'anar molt al tanto. Sí. Has d'anar molt al tanto. Però el títol és el que és. Ja, el títol el que és, sí. I fins i tot en la llegenda insisteixo, reaccions de Berenguer IV, tal. Una altra pregunta, sí. Jo em bellugo força per Catalunya i, per exemple, que diré, veig molts castells, moltes runes de castells, moltes ermites, esglésies, moltes runes d'ermites, uns masos, uns millors, però que dius, ostres, això ha sigut transcendent. La informació, la cartografia que es pot fer al respecte d'aquestes coses, per exemple, que pot ser una cosa que vagi en un marge de temps ampli, perquè vull dir, hi ha ermites d'un segle i n'hi ha d'un altre, hi ha castells d'això, hi ha masos, no? Jo trobo, és dir, per un cantó, sistematitzar-ho, però primer la informació es fa no, ha de ser bona. Bueno, delimites la informació, o sigui, dius, jo faré això, pum, i en això hi ha aquells masos, hi ha aquells castells, el que estic fent amb això és abans de l'any 1000, estricto sensu, és a dir, i no fem trampes, és tot. Però és que hi ha coses que es troben, perquè figuren aquí, tal, no? I altres coses que hi ha més enllà dels llibres o el que sigui, que ho puguis trobar-ho o no, tu preguntes als del país i NPI, no? Vull dir, l'altre dia estava a la vora de Can Rosal, allà anant cap a Berga, i estàvem buscant el poblat de Minoves, que fotia anys que el buscàvem, i al final el van trobar amb una ressenya d'internet i tal, i trobes la base de l'església. Aleshores, jo em pregunto que clar, que no és el vostre cas, que vull dir, home, millor per internet, doncs clar, era fàcil de trobar, però era veure-ho i era molt millor el que deies que no la foto que et podia posar allà, no? Però ens va ajudar, no? Però clar, ressenyar això, vincular-ho amb una època determinada, buscar altres llocs com aquests, no? Que vull dir que... Sí, no, feina, sí. No sé si tens algun exemple d'esglésies, però aquí sí que ara no recordo el nom, l'Arxiu Gavín, l'Arxiu Gavín, que és tot un edifici. L'Arxiu Gavín és tot un arxiu brutal. És un edifici sol. Són 20 o 30 anys d'exploració. Que per cert ho havia donat a la Generalitat i la Generalitat ho tenia apartat i tal, però hi havia alguna condició sine qua non i aleshores s'ha quedat allà. I tot regió referenciat, amb graus, minuts i segons, o sigui, és brutal el que ha fet el Gavín, sí. En fi. Hi ha alguna pregunta més? Avui hem acabat una mica més d'hora, però bé, això no vol dir res, vull dir, senzillament, crec que ha estat... Sí, hi ha alguna pregunta més? Bé, en tot cas, gràcies, Víctor Hurtado, gràcies a tots vosaltres per la vostra assistència.